deien, ostres, què fem amb aquelles bates que ja han tingut la seva vida útil, no? Aleshores vam estar buscant alternatives per poder reciclar o recuperar aquest tèxtil. Avui hem fet un taller de design thinking, és una metodologia àgil d'aprenentatge i la fem servir per la resolució de reptes. El repte d'avui és buscar una solució per donar-li una segona oportunitat a unes bates que han estat donades per l'Institut Català de Salut. Jo em dedico a l'upcycling, jo faig reciclatge de teixit i la meva idea era enfocar-ho de manera funcional, o sigui, crear una bata que puguis fer servir com a alfiletero, tingui un cinturó com d'eines. Tenim una professora que sempre porta un coixinet amb agulles aquí al pit, llavors se'ls ha acudit incloure el coixinet ja a la bata perquè sigui més còmode, portar les agulles a sobre, i a part hem pensat que seria molt bonic, ja que som estudiants de moda, incloure un disseny més visual, més artístic.